alumnes a quart de l'Escola Castell de Farners. El nostre experiment es diu quant d'aire cap als pulmons? Quant d'aire tenim als pulmons? No ho sé, ara mateix ho comprovarem. Necessitarem una cubeta, una palleta flexible o un tub de plàstic i una ampolla de 3 litres graduada amb un retolador permanent. Primer agafem la cubeta i l'omplim amb 4 llits d'aigua. Després agafem l'ampolla i l'omplim fins a dalt. La posem de cap per avall dins l'aigua, vigilant que el coll quedi dins l'aigua. Amb molt de compte que no surti el coll de l'aigua, la destapem. Agafem el tub i la posem dins l'ampolla. És molt important que no surti el coll, perquè si no sortirà l'aigua. Agafem aire i bufem. Què ha passat? Doncs que l'aire que tenim als pulmons ha pressionat l'aigua que hi havia dintre l'ampolla i l'ha fet fora per poder-hi ocupar ell aquest espai. I per què abans, quan hem tret el tap, no ha sortit l'aigua de l'ampolla? Perquè l'aire que hi havia sobre la cubeta feia pressió i no permetia que l'aigua pogués sortir.